Uri, què tal aquests dies? Molta feina o què? Molta, molta, molta. Sí, És que Déu-n'hi-do, eh? sí. Sí, la veritat és que aquest any es nota que estem creixent encara una mica més i ens enganxa tots una mica a contrapeu, però bé, Això és estan bo. sortint bé les coses. I és que torna l'inèdit, el Festival de Cinema Documental Musical més important del món, particularment a l'edició número 22, que se celebrarà un any més als Cinemes Moví Aribau. Dimecres s'inaugura amb l'estrena mundial La joia, Bad Girl, de David Camarero. Benvingut, Oriol Artell, Uri Artell, director del Festival Inèdit. Ara dius que estaves creixent, que estaves no tu, sinó el festival. Bueno, jo també. Bueno, sí, bo. Clar, de fet estem creixent junts perquè hi ets des del començament. Com es materialitza això en xifres? Més o menys, perquè... Clar, això fins que no fem el tancament d'aquest any no sabrem. El que passa que sí que hi podem fer comparatives respecte a altres anys, i l'any passat ja vam batre el rècord d'audiència i aquest any el tornarem a batre perquè realment les mètriques que podem fer de comparatives anem bastant per sobre respecte a l'any passat. I a més també per un tema de capacitat. L'any passat, per exemple, teníem de les sales petites, com li diu tothom, no? Hi ha la sala gran i les sales petites al carrer Aribau. Les sales petites tenien dues sales durant la setmana i els caps de setmana reforçaven potser amb alguna més en alguna sessió. Ara tenim les quatre sales més la sala gran tot el temps i a més obrim un dia abans. Amb la qual cosa, per capacitat i per probabilitats, no? Anirem més enllà. I també perquè això, perquè fent comparatives ja anem per sobre i tenim molts més títols, home, apunta maneres I heu que... rebut més pel·lis també aquest any, de les a banda de les 70 que Sí. s'exhibeixen? Sí, la veritat és que el documental musical està en una situació de molt bona salut. Hi ha Que bé. totes les plataformes des que van començar el 2008-2010, no? Bueno, tímidament han anat fent coses, però ara ja és una categoria pràcticament al 100% de les plataformes tenir una secció de documental musical, i això vol dir que cada any hi ha més estrenes, no? Que igual estan a l'Inèdit de Barcelona o algun inèdit del món, perquè no... Abans sí que obríem la gira de les estrenes a Barcelona, però ara ja també aquest any fem 20 anys d'internacional, aleshores ja són igual de grans que a Barcelona i la première d'una pel·li pot estar a Barcelona, pot Ah, estar a sí? Xile o a São Paulo o on sigui, sí. Que curiós, com funciona aquesta xarxa d'inèdits del món? Perquè és això, Doncs... vau començar fa 20 anys amb Xile i s'hi han sumat Sí, moltíssims hem anat països. obrint. Bé, és un model tipus franquícia, diríem, i on tenim estructura local a cada ciutat on ho fem, i hi ha gent especialistes de cinema, especialistes en producció, en trobar patrocinis o recursos públics o desgravaments fiscals, perquè hi ha països que no hi ha contribucions públiques com aquí pot fer l'Ajuntament o la Generalitat, sinó que són empreses que a través de la llei del mecenatge, per entendre'ns, contribueixen amb el patrocini dels festivals. I clar, São Paulo és enorme, no? Però per un tema de densitat de població. O sigui, és gran com Catalunya i viuen quatre vegades la gent de Catalunya, no? Clar, és... Ah, tu dius, el gènere documental del documental musical travessa un molt bon moment. Aquí hi ha talent, també, a banda de tot el que ens arriba de fora, o Sí, què? hi ha de tot. A veure, a Barcelona, i això em permetreu que sigui una mica agosarat, però sí que crec que l'Inèdit ha tingut una aportació Clar, important en aquest clar. sentit. A Barcelona es produeix molt i a Espanya es produeix molt. I crec que aquí nosaltres hem tingut bastant a veure. Molts documentals que es produeixen a Catalunya són per ser presentats a l'Inèdit. Per aquella experiència de veure't a la sala gran presentant una pel·li feta per tu que es veurà en pantalla gran a la teva família, als teus amics, no? Al teu entorn i al teu Clar, context. és el somni de qualsevol documentalista musical, Clar, no? Una aleshores, mica, ja. i per això nosaltres anys enrere ja vam començar a tutelar una mica el procés. Això no vol dir ser invasius, ni vol dir opinar de com ha d'anar la pel·li, ni amb estructura, ni absolutament amb res, però sí que si veus que en el work in progress és una pel·li que no entrarà perquè només parla de l'artista i és una mirada Què ha de molt... tenir perquè entri una pel·li documental musical? Ha de parlar del context sociocultural en el que trobem la història. Pot ser un artista conegut o no, pot ser, o sigui, parlem d'un club, parlem d'un segell discogràfic, parlem d'una sala de concerts, del que sigui,
però sempre de l'impacte que ha tingut sociocultural en un entorn i en un context històric, social, etc. Mai és un branded content, yeah. No? Mai és una cosa promocional yeah. Ni d'un artista, ni d'un disc, ni res de tot això. Alguna vegada es pot colar algun tribut a algú, però que això en si mateix també ja és un llegat que ha deixat un artista o així, no? Aleshores, clar, quan veus que un director està virant molt cap aquí, perquè potser és molt fan de l'artista que està fent el documental o el que sigui, aleshores nosaltres diem, escolta, que la pel·li igual està molt bé, però no amb nosaltres. Mm. O sigui que... I vam començar amb això perquè, si no, el nivell de frustració també era molt alt. Quan tu has estat 2 o 3 anys entre trobar els diners i rodar i editar i tot això, i després, si l'objectiu era ser projectat a l'Inèdit, no passa, home, és una pena, no? I jo crec que és que hi ha, en termes de nivell, hi ha de tot. Crec que també el fet de que les noves tecnologies o el TikTok o tot això fa que tinguem el cap molt, molt picat, no? Com es diu el llenguatge audiovisual. Sí, sí. Aleshores, tot va molt de pressa, les estructures no sempre t'aguanten, els missatges no sempre queden clars o al meu criteri, falta profunditat. Però per altre costat... Has vist aquesta evolució, tu? Sí, molt. Molt, a més. Molt, molt. Si jo miro les pel·lis de... Mira, el primer documental musical que el tenim aquest any, de Jazz Summertime, que és una pel·li d'un festival que es va fer l'any 58, abans que Woodstock i tot això, i la pel·li es va fer l'any 59. I aquest any la projectem perquè s'ha fet una remasterització en 4K, etcètera, etcètera. I no té res a veure amb els continguts d'avui. No. Ja. No, és molt més lent, o sigui, clar, hi ha espais... Ara no, tu no deixes a l'espai de que l'espectador es distregui mínimament, saps? Dimecres s'inaugura l'Inèdit, l'edició d'aquest any, ara ho dèiem, la número 22, sembla que va ser ahir, amb Bad Gyal, amb aquesta, la joia, Bad Gyal. És també la joia de la corona, aquest documental, o no? Sota el meu criteri, no. Sota el meu criteri, no. La pel·li està bé, però és que tenim 70 pel·lis. I, clar, aquí no t'enganyaré, també hi ha un sesg generacional. O sigui, a mi la pel·li em pot agradar, però empatitzo més amb altres gèneres, no? I dic que és un tema generacional, però a mi, per exemple, Swamdog és una pel·li que em sembla fantàstica a nivell musical i a nivell estètic, i està considerat un dels millors músics i compositors del segle XX. No? Ara et preguntaré quins són els teus hits d'aquesta edició, però abans, Alba Farelo, Bad Gyal, ha estat treballant amb el director David Camarero el retrat documental d'una carrera que l'ha portat a convertir-se en una icona generacional. La càmera segueix per mig món els passos de la cantant de Vilassar de Mar en el seu camí cap a la conquesta del mainstream i també a la lluita per mantenir el rumb en una indústria cada cop més complexa. Bye, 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 bye. Jo només vull la bye, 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 bye. Per pillar-me algú de high, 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 high. Comprar-me un abric, bye, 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 bye. Per a mi la figura de Bad Gyal ha tingut interès des de sempre, des de que va treure Pai, la primera cançó, perquè va ser com... crec que feia una cosa com molt fresca, que no estava fent ningú, amb una actitud que... És veritat que en aquell moment que estava sorgint tota la nova escena, la música urbana, el trap i tal, sí que començava a n'hi haver més gent, però que en ella era una cosa com molt potent, aquesta actitud, i la va tindre des de sempre. Mi próximo álbum va a ser un poco como soy yo, va a tener de todo. No n'hi ha pràcticament tot el documental moments de... festius o de relaxació, més que el final. És un documental de l'Alba treballant i de com és la seva vida. És, o sigui, pues, això, quan els a l'estudi, està al gym entrenant, quan no està rodant, quan no està... Entonces, és un artista que clar, és que primer que és molt bona i després que treballa molt. Llavors, o sigui, això al final, o sigui, té la seva recompensa i és el que es veu. Porque no nos puede confirmar una puta fecha, saps? Veus aquesta part dels directes i d'Alba damunt de l'escenari com la diva i la potència que té escènica increïble i veus aquesta part molt més de treball. I a part veus una part de treball en la que veus
una dona que té tot el control del seu projecte, que pren les decisions i que entén els processos, que entén, o sea, es veu a diverses seqüències l'Alba com pues, debatint amb equips d'estilisme, de coses de moda, amb directors del videoclips, de coses del rodatge, i és una tia que té tot, o sea, té un control i un coneixement real de totes les potes del seu projecte. Sí, digo, tengamos claro los timings con los que estamos trabajando. De verdad, no sé si todo el mundo está igual de preocupado que yo. L'Alba en això és... I ho hem parlat algun cop, és molt humil en dir jo no em vaig a ficar la medalleta de jo he portat no sé què aquí, jo he fet no sé què, però sí que és veritat que ella, jo crec que ha coincidit en un moment i ha sigut part d'una generació d'artistes que han canviat moltes coses a l'escena i a la indústria musical d'aquest país, primer des dels sons que arriben, de la forma de treballar, de treure disc, de fer la promo i sobretot d'una de les coses que més m'interessava del documental, de què entenem com un artista ara al segle XXI, de què representa la figura d'un artista i d'aquesta idea de l'artista com una figura polièdrica que no només arriba a la música, sinó que té a veure també en la moda, entendre com una narrativa pròpia com artista, en el seu cas també amb el ball, amb unes estètiques molt concretes. Entonces, crec que ella sí que és com un molt bon exemple i una molt bona representant d'aquesta generació. Eso es, muy bien. Tengo que más rueda. Estoy aquí entaconada, joder, tío, yo también quiero comer una pizza, pero... Papá, Marino, no se explota, sácalo en vídeo. Primer, hi ha hagut una cosa generacional, que tots tenen nova generació d'artistes, no se'ls prenien seriosament, ni a nivell de... primer de mitjans, després per certa part del públic i per una part d'indústria, o sigui, que si eren uns ninis, que si no sabien cantar, que si tal, que tico. I després molt més si sent una dona, que estan molt més fiscalitzades per així dir-lo que els artistes hemos masculins. Hemos subido un escalón, ahora el disco para... Crec, no? Jo, és el moment ara de saber no sé si has escoltat a l'Alba queixar-se d'això, però sí ser molt conscient de... d'això i es veu, per exemple, en els seus directes, o sigui, el nivell de preparació que ella té, bueno, ella i les artistes femenines que tenen els directes no té res a veure en el que tenen els artistes masculins, que surten, canten i no fan res. Censura i censura i censura, me cago en la puta. Poco es que me tengáis que aprobar nada, eh? Os estoy pidiendo opinión. Al final, més allà de... del personatge de Batgirl, és una pel·lícula que tracta d'una persona que vol complir el seu somni i se li fiquen obstacles per davant i com això li canvia. Llavors crec que és una història en la que pots empatitzar, sigues o no fans de fan de la Batgirl. Cuando yo te bailo sé que tú te vuelves loco, especialmente si te lo hago poco a poco, sabes lo que tienes y no lo valoras poco, ya veo el brillo en tus ojos. El que és innegable és el magnetisme, d'aquesta sí, dona. Sí, sí, ara és espectacular. Ara m'estaves dient, van fer sold out sí. De les bueno, entrades d'aquest docu de seguida. Va passar això, no? Que estàvem el dia de la roda de premsa, que no havíem sortit a la venda encara amb els tíquets i això, i vam dir, bueno, com que parlarem i anunciàvem Batgirl, obrim només, posem a la venda el dia inaugural, i tot just em assec a la taula de la roda de premsa, tot just presentar-me, hola, soc Oriol Tell, director del festival, i m'aixequen la mà i em diuen, està sold out. I va durar res. Sí, sí. Ja. Encara queden tíquets de sessions on no hi serà ella, però... Mm. Però bueno, que la pel·li és la mateixa al final. No? Mm. Hi ha molta teca, també de presències físiques, hi haurà també Estopa, hi haurà també els supervivents de Super Submarina, sí. Després del documental aquest que ha fet el Gonzo, Toni Sánchez, Pancho, cantant de Zoo, Lagartija Nick, que sí. Faran no? També un concert. Sí. I ara estàvem parlant i em deies, jo crec que diguéssim, de les presències la més important és Julian Temple. Home, en quant a... Clar, no vull desmereixer ni molt menys els concerts ni res de tot però això. Però pel que fa a la trajectòria en el gènere, el no? Que, clar, el que passa que sí que en termes de contingut, o sigui, estic feliç que vinguin els Estopa una altra vegada o que vinguin a presentar la seva pel·li i a interactuar amb el públic, perquè això realment és el que fa que l'experiència sigui molt més maca, també. Mm. Ara, dit això, com a contingut tenim moltíssimes coses molt interessants de work in progress o one to one o coses d'aquestes que serveixen perquè algú que està ja fent un documental o que té idea de fer-lo, això li ajudem a trobar una finestra, a trobar els recursos, a trobar equip, etc.
Però en quant a xerrada inspiracional o docent, o digui-li com vulguis, és la de Julian Temple. Que ha fet de Clash, Sex Pistols, Marvin Gaye... Sí, Julian Temple és com el pare del gènere, pràcticament. O sigui, el primer, et deia ara, que el primer documental és de l'any 59, ell devia començar als anys 70, a principis dels 70, però és que tampoc hi havia molt més. O sigui, això no vol dir que als anys 60 es fessin moltes coses, igual es van fer dos o tres, no? I ell ja comença, no sé si va ser el primer, Hook Hills Nancy o alguna cosa així, de l'exdona o l'exparella de Sid Vicious, no? Ha vingut moltes vegades, és una persona molt singular, amb una mirada molt curiosa dels aconteixements i dels fets, i amb tota la solvència que té de tota la trajectòria que Això serà dins de l'Inèdit Lab, però què destacaries tu de les seccions oficials i no oficials del festival? Home, hi ha moltíssimes coses. A mi, per exemple, com a cosa excepcional, la pel·li de Brian Eno em sembla un regal, perquè és una pel·li que està feta amb intel·ligència artificial i que cada cop que la veus és diferent, perquè és directament l'ordinador qui dispara els clips sota un algoritme o sota una tecnologia que soc totalment profà i no conec ni entenc, però que ha fotut el Brian Eno i que... Brian Eno, productor de Talking Heads, de Coldplay, de moltíssimes bandes. I ha d'estar bé per força, clar, i potser la que jo pugui veure no és la que es veurà, però ha d'estar molt bé. La pel·li de Blur... T'ho dient. És fantàstica. Sobre el retrobament de la banda, clar, és que a l'Inèdit hi ha molta nostàlgia, també. Molta llagrimeta. Però mira... dins de tot, sí que és nostàlgica, perquè a més és el retrobament i veus com es troben i com... Però alhora, també, després de tants anys i de tenir ja una edat, ja no estan amb aquella cosa de personatge super amunt. O sigui, que ara que estan els Oasis que tornen i que tot això, els Oasis segueixen tenint el personatge de rockstar clàssic i tradicional, no? De sexo, drogues, rock and roll, no? I en canvi aquests, hosti, doncs mira, jo m'he divorciat, doncs a mi em fa mal el genoll... Ah, sí? Sí. Que bé. I això ho converteix en una pel·li molt, molt maca i molt entranyable, perquè són uns amics que es troben, es retroben i comparteixen experiències, i ploren, i riuen, i s'abracen, i... O sigui, és... Però no des de l'UNAIF o des de tal, és molt maca, honestament. Jo ara et dic, sembla que l'Inèdit sigui una mica una aposta contra l'oblit. Ho dic també per Zambra, aquesta pel·lícula sobre la tradició gitana del Sacromonte de Granada, també per la Marsellesa de los Borrachos, que tu em deies abans. Aquesta és una passada, aquesta pel·lícula, sobre les cançons populars de la resistència franquista. També de l'àmbit internacional, hi ha molts tributs. Sí, i aquesta de la Marsellesa de los Borrachos és aquesta cosa que no som conscients fins que ho veiem, no? Aquests cants corals, aquesta música tradicional que passa de forma oral, de pares a fills, etcètera, etcètera, i que sempre tenen connotacions de protesta o d'activisme o del que sigui. I, hosti, quan veus totes les vides i tot el que ha costat que es mantinguin i poder conservar aquestes lletres, etcètera, prens consciència quan veus la pel·li i a més està molt ben feta, perquè a mi el tema a priori tu me l'expliques així i et diria, bueno, m'interessa regular, però realment quan t'hi fiques a dintre la pel·li t'atrapa i després és aquelles pel·lis que te l'emportes posada, no? Sí, tant com la de Pepa Flores, Marisol? Hosti, bueno, és que estan allà, està, o sigui, la Marsellesa de los Borrachos, Marisol, Waldo de los Ríos, per mi, així a nivell nacional, són les meves preferides. Waldo de los Ríos jo no sabia, no el tenia en el radar, i ell és un senyor que, com diu, astro tant a la cançó, i un home en Espanya que lo hace todo. O sigui, als anys 60-70 era feia totes les pel·lis, musicalitzava totes les pel·lis, anuncis, programes de tele, amb l'Ibáñez Serrador. Sí. O sigui, i, bueno, amb el Miguel Ríos, no?, la cançó de l'Alegria de Miguel Ríos i tal, està feta per ell, i, hosti, i té, és la pel·li, a més, té diversos girs de guió, sobretot a la part final, que et quedes allà una mica flipat, sí. Zetangana, que debuta com a director, també. Sí, no l'he vist, però tothom que l'ha vist em diu que és espectacular, la pel·li. O sigui que dic que està dintre les meves preferides, aquesta, perquè l'altra no l'he vist. I de l'àmbit internacional, i amb això acabem molt ràpid, quines destacaries tu, quines recomanaries? Perquè n'hi ha una de Springsteen, també. Sí, hi ha una de Springsteen, la de Swamp Dog. Swamp Dog a mi em sembla que
que s'ha de veure, bueno, aquesta de Blur... La de l'Anita Pallenberg, deies abans. Ah, també no? Sí, les dues dels Stones em sembla que estan molt bé perquè és un punt de vista diferent a el que estem acostumats. A l'inèdit, pràcticament cada any tenim pel·lis dels Stones i en el cas d'ella, evidentment, surt de la relació que va tenir Mick Jagger i del fill o filla, no recordo bé, que va tenir amb això ja t'ho diré, bueno, però la pel·li va d'ella, de com gestiones, no, en aquell moment com a dona, als anys 60, etcètera, etcètera, una dona molt intel·ligent, però alhora també molt guapa, i que en aquell moment ser guapa restava intel·ligència, sí, no, sí, una mica, sí, cert. I com la tia pren consciència d'això i com va fent, va remant i ja en van sortint i està molt bé. Mm-hmm. I l'altra és la de Brian Jones. La Brian Jones, com surt, com creen la banda, perquè, clar, és aquesta cosa el que et deia abans, no? Com de la Yoko no, amb els Beatles, no? Hòstia, no sabem el seu punt de vista de la Yoko, no? Respecte al que va passar. I en aquesta pel·li, doncs, tens l'altra versió dels fets, no? Uriel Tell, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat. Que vagi molt bé aquests dies, que gaudeixis també tu del festival. Moltes gràcies, esperem que sí. Gràcies.